En Carles Ventura, el nostre coach personal, ens ajuda a fer el dia a dia una mica millor. Coaching amb Carles Ventura. ADX Tendències. Això de treballar amb gent més jove que nosaltres, de diferents generacions, que es prenen la filosofia bueno, de la vida... no té per què ser més jove. O més gran, també, clar. Sí, al final és que ens trobem en un moment en què hi ha 4 generacions diferents a la feina, gent molt diferent que ha viscut coses molt diferents i no és gens fàcil a vegades. A vegades ens trobem coses com... Sentim gent que diu, per exemple, i aquest que treballa, aquest jove amb els auriculars aquí posats, què fa treballant així? Que és que no vol saber res de nosaltres o què, no? I mentrestant sents l'altre que diu, i aquest es pensa que perquè porta 1000 anys a l'empresa ja és el meu jefe i em pot dir-me el que vulgui, no? I aquest noi que acaba d'entrar nou, ostres, que exigent, no?, el primer dia, i sents coses, no? Doncs, ostres, una persona que porta 2 dies i ja està dient si la poden canviar de taula perquè la persona que té al costat no li acaba de caure bé. Avui, saps què? Aquest és real, per exemple, no? Una persona que deia, escolta, que avui no vindré a treballar perquè m'he aixecat una mica de mal humor i no seré una bona companya. Clar, la gent més gran pot sentir això i dir, ostres, aquests joves que els hi passa, no s'esforcen, no saben de res de la vida, van aquí amb uns fums terribles, la gent jove entra i diuen aquesta gent gran que es pensen, no? Si no tenen ni idea de res, estan més desfasats que jo que sé, i aquí volen manar i es pensa que són no sé qui. I llavors això a vegades pot crear una mica de clima de confrontació. Alguns han tingut la sort o la desgràcia de viure totes les etapes dins d'una empresa. I les vius totes, és curiós, eh? I les vius totes i cadascú, no sé si és bo o dolent, cadascú té la seva part de raó i la part que no. Aleshores és bo que avui puguem parlar-ne una miqueta, sobretot perquè ara tenim un repte molt gran. En aquest país hi farien falta 12 milions de joves perquè la piràmide poblacional fos suficient per pagar les pensions nostres. Llavors, en un país on falten 12 milions de joves, us podeu imaginar que falta gent jove. I si falta gent jove, vol dir que les empreses necessiten desesperadament aquesta gent jove i no sempre la troben. Això ja s'hi estan trobant molt les empreses més tecnològiques, més d'enginyeries, que no troben la gent jove i quan la troben al cap de molt poquet els diuen ei, escolta, me'n vaig a un altre lloc. Diuen, què passa amb aquests joves? Acaba d'entrar i ja se'ns en va. Que realment hi ha tot un grup de gent que està molt capacitat, molt preparat, les empreses se'ls rifen i no estan més de 2 anys a les empreses. I jo, per exemple, fa poc em deia un directiu d'una empresa, un president d'una empresa, em deia, escolta, Carles, és que jo fa 150 anys que l'empresa funciona així, d'aquesta manera, i no veig per què hauria de canviar. Que s'adaptin, que és el que han fet tota la vida la gent, que s'adaptin. Però la gent jove no està per adaptar-se. Ells tenen unes altres prioritats a la vida, tenen una altra forma de pensar, i entendre-ho, doncs, és important, no? Llavors, si em permeteu, ja entrem una miqueta amb el tema, no?, que seria una mica com lo difícil que és captar aquesta gent jove pels motius aquests que estem dient, i que cal entendre molt bé com són, què hem de fer, i pensem que si treballem amb gent jove i els motivem i els mantenim, serem dels primers que ho fem, tindrem les mesures adequades i això ens permetrà, doncs, com a empresa ser molt més creatius, incorporar gent jove que sempre dona una energia diferent. Jo crec que val la pena, no?, posar-se una miqueta i entendre-ho, oi? Perquè el primer que fan les empreses d'entrada és dir, ostres, aquest xaval jove que entra, mira, ja s'adaptarà, no mirem el tema de cara. Però clar, si no mirem el tema de cara amb les estructures que hi ha a les empreses, que són molt més planes que abans hi havia 5 o 6 nivells dintre d'una empresa, tothom s'ha primat tant les empreses que ara tothom treballa amb gent més jove perquè tot està molt més a prop, hi ha menys nivells, menys categories laborals. Aleshores, treballaràs amb gent de diferents edats, vulguis o no, i t'has d'acostumar, has de començar a relacionar-t'hi. Una altra opció seria dir, no, ja els arreglarem, farem uns cursets, no?, perquè s'adaptin i perquè treballin com nosaltres volem. A veure, la gent canviem quan creiem que hem de canviar, però si em volen fer canviar perquè si no ho entenc, no canviaré. Conclusió, l'únic que podem fer? Doncs escolta, si aquesta gent s'han criat ja triant entre 40 tipus de cafè diferents, qui ets tu per dir-los com han de treballar i com han de fer les coses? Estan acostumats a viure d'una altra manera a la nostra. Amb la qual cosa veiem com ho podem fer, doncs, això, perquè s'adaptin, perquè treballin amb nosaltres a gust, no? Llavors, entrem primer una miqueta perquè és important. Si entrem una mica com són les diferents generacions, entendrem millor com funciona. La primera, la de Bonanza, que la tenies aquí a punt. Sí, la tinc aquí preparada, i que soni una miqueta això és Generació aquesta Bonanza? Cançó de mítica sèrie de televisió dels anys. No havíem nascut ni cap dels que estem aquí en aquest estudi. Segurament no. Bé, aquests són els que encara manen ara, aquests són els que en diuen els americans, en diuen boomers, nosaltres en diem la generació TAP, perquè han sigut un TAP perquè porten 1000 anys allà, són gent com en Rajoy, com el Roig que contava fa un moment de Mercadona, com el del Bosque, o l'Anna Botella, no? l'Anna Belén, gent que ja tenen una edat, que van néixer doncs, amb uns valors molt clars, no? Bonanza era la família, el ranxo, els fills que feien cas dels pares, la jerarquia molt clara, no? Aquesta
paternalisme, no? I això és el que encara hi ha a les empreses quan parlem d'aquesta gent. Gent que van amb corbata, que els agrada, perquè la corbata diu molt de mi. Gent que diuen... si hi ha uns nivells clars de jerarquia, tot va millor, les normes han de ser clares, i així és quan les coses funcionen. I no em vinguis ara amb missatgets pel telèfon ni històries, jo vull veure l'encarregat. Sabeu aquesta gent que arriben a l'oficina de la companyia de la llum, no? I diuen, no, el que vostè vulgui, però jo vull veure l'encarregat, jo vull parlar amb persones. Clar, compara'ls ara amb els xavals de 23-24 anys que estan començant a treballar i que tot el dia estan amb els whatsapps, amb els jefes i amb tothom, i dius, aquí falla alguna cosa, no? Algo xoca. Aquesta gent més gran amb aquestes jerarquies, clar, els hi costa encaixar. Llavors és important que tinguem clar, gent gran, més jeràrquica, més anys treballant, i ara diuen, ja encara hem de fer un esforç fins a jubilació, és com tornar a pujar el turmalet. Déu-n'hi-do. La feina és molt important per mi, però Déu-n'hi-do. Llavors hi ha una gent després que som ja els que estem en aquesta sala, no? La generació que en diuen X, la generació Nocilla o la Jazz, pues en recordeu de no sé què del Renault Clio, de los jóvenes aunque sobradamente preparados. Sí, i tant. Aquesta gent que d'entrada volien canviar el món, no? Tot volien fer diferent, deien moda punk in galeries, no sé si recordeu la Polla Records, no? Sí, i tant. Volíem revolucionar-ho tot, i al final resulta que ni equilibri amb la feina i la persona ni res. Et trobes que tenies ja títol universitari per primer cop, ja no donava feina en aquest país, i que, bueno, d'entrada jugàvem amb els Madelman, que los Madelman lo poden todo, però a l'hora de la veritat no hi havia forma d'aconseguir la promoció i d'aconseguir la feina perquè la cosa ja estava bastant complicada. Llavors una generació bastant cínica. Els més grans, més jeràrquics, nosaltres ja més cínics, més amb por, perquè vam viure a Txernòbil, vam viure a Banesto, l'Hipercor, no? Situacions molt complicades. I a poc anem dient, escolta, mira, jo vull cuidar-me a mi mateix, ja que veig que no progressaré gaire la feina, deixa'm plegado ara, fem poques reunions i anem per feina. Després ve la següent generació, els que van néixer ja a partir del 80 fins al 95 més o menys, els famosos millennials, que se'n parla tant, mare de Déu. Quin atabalament amb els millennials, al final no deixen de ser el mateix que érem nosaltres, però més joves, no ens enganyem. Al final, a l'hora de la veritat, com han hagut d'aguantar la crisi, han hagut d'adaptar-se a tot, i han fet com nosaltres, doncs mira, passem pel tubo, sí que jo voldria una feina amb molt contingut emocional i amb un projecte fantàstic i tal, però a l'hora de la veritat he d'aguantar-me. I aquí és on, per exemple, tenia una música de Bola de Drac. I tant. Bola de Drac! La bola de drac! Bueno, és una generació, ja és la primera generació amb tecnologia, però no són natius, perquè aquests encara no van néixer amb un ordinador. Que s'han mamat diferent, més grans, i l'han anat adaptant, no? I és una generació ja doncs, més individualista, amb els seus iPods, el seu món, que els agradaria vestir com els creadors de les companyies tecnològiques americanes, no? Amb bermudes i xancletes, però no els deixen, perquè tenim uns jefes encara que són aquells de la tradició de la corbata, no? I hi ha certes discussions. Són gent que s'han cregut molt especials. A veure, nosaltres quan a casa ens deien tu et penses que ets especial o què? Normalment venia una colleja després. Sí. Ara no, o sabatilla. Ara és tu és que ets molt especial. Sí. Llavors ells han arribat a la feina amb aquesta idea, però han vist que la situació no colava i han hagut d'adaptar-se molt també, Han vist que l'esforç no donava recompensa, contractes precaris, complicacions i tal. Conclusió, molt famosos els millennials, però no han significat tant de canvi. I ara entro al punt que realment interessa. Els que realment venen a darrere, aquests sí que són els del canvi. Aquests els que... Qui són aquests? En diríem generació Z, que són els que han nascut a partir del 96, que ara comencen ja... Estan al mercat laboral, 23, 24 anys. Exacte. I aquests són els que a mi realment... No diré que em preocupa, però crec que és on hi ha la gran oportunitat. Perquè aquesta gent sí que han nascut amb un xip diferent al cap. Aquests ja han nascut movent pantalletes amb el dit quan eren molt petitons. Ja tenen una forma diferent de pensar, saben trobar tots els recursos, saben moure's molt bé. Això sí, el jefe que em demostri per què és el jefe, perquè jo tinc tanta informació, jo sé fer les coses sol, si no ja em connecto amb els meus col·legues, no? Llavors és molt difícil també que aguantin la jerarquia. Recordem, els més grans volen jerarquies i aquests joves no la volen per res. Aquests volen flexibilitat, treballo des de casa. Jo vull sentir-me una mica com a casa. Vull estar a gust i fer una mica com a mi em sembli, i faig una entrevista de feina i pregunto, i quan acabi podré tindre temps d'anar al gimnàs encara o em fareu treballar més hores, no? Cuidao. I llavors el que significa això al final és que és una generació molt estressada, és una generació que han tingut tantes activitats extraescolars, tantes mogudes, que no saben estar-se quiets a la feina, demanen això, demanen canvis, moviments de departament, de canvis de projectes, i jo me'n vaig de l'empresa. Ojo, jefes, si tenim gent jove, cuidadín, que si no se'ns en van molt ràpids. Penseu que són gent amb TDAs disparadíssims. Això vol dir que són gent molt inquieta, que està patint molt, que els hi costa molt adaptar-se, també la gent jove, sobretot, i els jefes doncs, han de fer una mica d'esforç de trobar el punt per treballar amb aquesta gent.
abans pensàvem potser en el jefe una mica com el Superman, que ho sabia tot, superfort, tenia tot el coneixement del món. Pues sí. I aquesta gent jove doncs, és un jefe que necessiten una mica més tipus Spiderman, que treballa amb la xarxa, contactes, amics, gent que tingui la informació per preguntar, flexibles, dinàmics, molt diferent del jefe que estaven acostumats. Igual que, recordeu aquells ordinadors amb la pantalla d'un sol color, quadrats, grandots, els IBM? Fosfor verde. Quants d'aquests queden a les empreses? Quants creieu que en queda? Cap. Ja no en queda cap. Ja s'han mort. Sí. Aleshores, si ja hem canviat tot això, què més cal actualitzar? No són només els ordinadors, què més cal actualitzar? Tenim els recursos humans, tenim tot com pensant per unes altres generacions, i aquests xavals no encaixen aquí. Aquests xavals volen tecnologia a tot arreu, volen flexibilitat, i així ens donen molt a canvi també, molta innovació, molta forma de pensar diferent, arribar a nous mercats. Conclusió, cuidem-los una miqueta perquè si no se'ns anirà molt ràpid. Són la gent que han crescut ja sentint el que volien, veient televisió a la carta, veient tots els episodis seguits, per exemple, de la sèrie que comentava avui, de Stranger Things. Que sona així la sintonia, Que diferent, no?, de quan havies de veure Bonanza el dissabte a la tarda, que era el dia que posaven, a dir, mira, quan vull m'assento al sofà i me'n passo tota la segona temporada de cop d'una sèrie, no? Digue'ls a aquests joves que ara s'han d'esperar a la feina perquè els hi donin una informació, perquè les coses passin, és que no ho entenen. Tot ha de ser al moment, tot ha de ser sense esperar-se, tot és molt compartit, tot és possible. Això sí, també són gent que com no estan acostumats a aguantar gent que no els agrada, perquè amb el Facebook diu, no m'agrada, me'l trec, i fora, quan arribes a la feina i has de treballar amb gent que no t'agrada, cuidadín. Llavors són gent que potser necessita una mica de recolzament a l'hora de relacionar-se, de comunicar-se amb els altres. El resum una miqueta seria: jefes, tingueu molt clar què és realment necessitat del treball i què no ho és. Per exemple, si un treballador ens ve i ens diu, vull anar amb xancletes a treballar, para un moment. Si aquest tio està en un magatzem i li pot caure un palet damunt del peu i rebentar-li, no és una mania. Aquest tio ha d'anar amb sabates perquè és una norma del negoci. Ara, si aquest tio està fent d'informàtica en un despatx tancat que ningú més el veu ni ha d'atendre clients ni res, per què no apuguem amb xancletes? Llavors hem de ser una mica flexibles i entendre què és realment necessitat i en què ens podem adaptar i de què podem parlar. Podem ser molt més oberts en moltes coses, no? Aleshores, siguem flexibles i així atraurem i mantindrem aquesta gent jove que ens poden donar, ja us ho dic, un valor brutal a les empreses. Jo només em plantejo una cosa. Els jefes de la generació Bonanza, que hem posat al principi, poder tenim la sort que s'estan jubilant, perquè ja són una mica grandets, no? O estan a punt de retirar-se, o també és un avantatge, no?, tenir jefes una mica més joves, no?, que van una miqueta més també... Però tu creus que poden arribar a ser jefes aquests de la generació d'ara? Pas a pas. Sí. S'estan jubilant, sí, però encara en queden molts. Sí, això és cert. En el poder, per exemple, el que dèiem abans, Rajoy, Aznar, tots aquests són d'aquesta generació, el Roig de Mercadona, són gent d'aquestes generacions amb la qual estan encara molt allà, molt presents, i sí que s'aixequen al matí, miren el mòbil com tothom, tampoc no estem parlant aquí de troglodites. Però sí que és una forma de pensar diferent. Són una forma de pensar diferent, no? I la pregunta era exactament... Sí, també van entrant jefes més joves, no? És la qüestió. Sí, per sort. Per sort el que passa és que aquests jefes més joves, com que van ser educats pels jefes anteriors, encara els hi costa saber com han de treballar i com s'han de relacionar. Aquí és on tenen una miqueta el repte, per això aquests petits consells d'adapteu-vos al que sigui realment flexible a tot el que pugueu. I aquesta generació última que has dit, qui creuen amb els jefes? Seran ells jefes algun dia o no existiran els jefes ja? Això està per veure encara perquè són molt joves. D'entrada, no accepten jefes, tenen més tendència a ser autònoms, muntar els seus negocis, aquestes aplicacions pel mòbil i organitzar-se la vida pel seu compte perquè no entenen gaire que els dimanin. Per això mateix. Pensar que a casa sempre ha sigut allò de tu com ho veus, carinyo? I tu què opines? I què vols que fem? I ara, clar, que la feina els diguin el que han de fer, doncs no ho porten gaire bé, no? Llavors, d'entrada, tenen més tendència a anar pel seu compte. El que sí que pot passar és que conforme van encaixant amb l'estructura de les empreses, a poc també van veient que necessiten una mica d'ordre i d'organització. De totes formes, ja hi ha moltes empreses ara que hi ha un jefe i un mogollon de gent allà sota que no tenen diferents jefes, que senzillament van a la seva feina, tenen els seus objectius i no tenen un jefe tan directe. O sigui, ja estan canviant algunes empreses més innovadores. A poc anirem veient canvis molt importants perquè si no aquesta gent jove se'ns en va i no n'hi ha gaires, com he dit abans. Falta molta gent jove i de la bona, a més a més. Una motivació també perquè aquesta gent jove es prepari. És difícil de trobar moltes vegades perquè hi ha molta gent jove que no té ni ganes d'estudiar, ni ganes de treballar, ni ganes de res, i ho veiem
ho veiem molt perquè estan fins a molt grans a casa dels pares encara. O sigui que... És que si està molt bé a casa, Carles, està molt bé. Tinc el meu raconet, l'ordinador, el meu món allà connectat, surto i entro quan vull. M'ho fan tot. No he de donar explicacions. Els meus pares són els meus amics. Un altre canvi bestial de la generació actual Z amb la nostra, la X. Nosaltres volíem marxar de casa als 18 anys si podíem, perquè, clar, era un ambient que no ens acabava de convèncer. Ara no. Ara no, ara estan encantats, els pares són els meus millors amics, els explico tot. Amb la qual cosa és molt difícil que estiguin motivats per marxar. Si a més afegeixes que els hem protegit tant que no cal que els nens pateixin, que no cal que els nens prenguin decisions, no sigui que s'equivoquin, no sigui que prenguin mal, clar, tenim uns joves que diuen, ojo amb això de la motivació, que vol dir fer-se gran, vol dir prendre decisions, vol dir el risc d'equivocar-se, vol dir haver-se d'esforçar, i això els tira bastant enrere, tot i que saben que hi ha moltíssima competència i que la seva generació hi ha gent molt preparada a molts països del món que no hi ha fronteres i que s'hauran de currar moltíssim. Però això no vol dir que facin l'esforç. Moltes vegades tiren enrere i diuen, massa complicat. No han hagut de lluitar mai per res. Era el pare que sortia del col·le i els donava no un sobre de cromos, sinó la caixa de cromos sencera, perquè el nen anés obrint, o deia, mira, t'he portat un nou Kinder, però demana el primer, no? I si el noi no el demana, no cal que li portis. Llavors, com ens hem avançat sempre a les seves necessitats, ara els hi costa aquest esforç d'estudiar, d'esforçar-se a la feina, etc. Estàvem parlant ara precisament de la gent més jove, d'aquesta generació Z, que bueno... Em sona una mica a Guerra Mundial Z, sí, una mica així, o vola la drac Z, també. També hi ha qui els diu la generació iGen, de l'iPhone, iTouch, iPod, hi ha qui els diu la generació empantallats, també bastant lògic. Hi ha qui diu la generació Einstein perquè saben de tot i saben sempre trobar la informació. Sí. O la gent de dit sense empremta, de passar amb el dit la pantalleta de qualsevol aparell, la veritat. Que tindran artrosi i el dit gros aquí. Amb el dit. Bueno, és molt bo això que hem comentat abans. Jo estava plantejant-m'ho al revés. Perquè d'alguna manera això, el que diuen, no? Els grans ens hem d'intentar adaptar també a com són la gent més jove, però també hi hauria alguna forma de que la gent més jove intentés entendre com ho han viscut els més grans o els jefes que ja tenen una edat, que es posin una mica en plan historiadors i estudien com és aquesta, o com era la nostra generació, no?, en aquella època. És molt complicat, això. Sona una miqueta que m'agradaria que em valoressin una mica, eh? No, més que res per intentar també que ells ens entenguin a nosaltres, no? Que sigui bilateral, no?, una mica. Sí, per això és molt bo de fer equips de treball amb diferents generacions, que vegin diferents punts de vista, perquè amb ells també els pot enriquir, veure una altra forma de veure el negoci o de veure la vida, no? Al final tots som el que ens hem criat, el que dèiem, no? Si tu has viscut Bonanza és diferent de si tu has viscut amb Stranger Things. La teva forma de ser inclús canvia. Si tu has viscut l'atemptat d'Hipercore és diferent de si tu has viscut la crisi econòmica o si tu has viscut la bonança que hi havia als anys 60, que tothom creixia i creixia, no? Pot ser una mica la situació que estem vivint en els últims temps remoguda també ha fet que aquesta gent jove, per exemple, que hem vist manifestant-se a universitats, coses que no es veien, jo diria que des de l'època, abans que nosaltres, dels nostres pares que es manifestaven. Els que havien corregut davant dels grisos. Aquests mateixos. Exacte, i ara estem veient una mica més compromesos amb la realitat, no?, que ens envolta la gent jove. Sí, aquest canvi de valors que estem veient, joves molt més involucrats, no només en la política, amb el medi ambient, amb la situació social, amb la injustícia social, amb el tercer món, amb moltes més projectes i molta més il·lusió que altres que potser eren... No sé si recordeu, a la nostra època hi havia els yuppies. Sí, home, ostres, i tant. L'important que eren els diners, triomfar socialment... American Psycho. El Mario Conde. El Mario Conde era l'heroi d'una generació... Sí, senyor. Que no sé, ja direu com va acabar, no?, també. Però al final l'heroi en aquell moment era un tio capaç de fer molts diners i de fer el que fes falta per triomfar a l'escala social. Això ja fa molts anys que no estan així. Ara és més un tema de poder tenir un projecte bonic, que t'agradi, de participar amb altra gent, d'anar al tercer món. Hi ha molts més valors ara enriquint a la gent jove, per sort, perquè si hi ha alguna forma que salvem el planeta serà aquesta, no? És que de fet hem passat d'un extrem a l'altre. De 2 generacions enrere que sortíem al carrer, jugàvem amb la bicicleta, jugàvem amb la pilota al carrer, anàvem amb els amics, anàvem a fer coses fora de casa i ens relacionàvem amb gent fent coses. Els catalans fan coses, hacen coses, i la generació ara és tot el contrari. Estan sí, relacionant-se amb la resta del món, però mitjançant un aparellet i ells solets. O sigui, és una cosa... I no tornaran, eh? I no tornaran. No tiraran enrere això. No. Al revés. Espanta una mica, també, això, perquè després, a l'hora de la comunicació personal,
cara a cara, és el que en el món hi ha una mancança. El que en el món de l'empresa diuen els soft skills, que són les habilitats suaus, que no són la pura feina del coneixement tècnic per fer la meva feina, sinó les habilitats més toves de com relacionar-me, com comunicar-ne, com presentar, com parlar en públic, que tot això ho porten bastant més fluix la joventut d'ara, perquè és que no han tingut aquesta experiència. Estan comunicant-se això, amb la gent que els agrada, per una pantalla, sentir els missatges que volen i amb immediatesa total. En Carles Ventura, el nostre coach personal, ens ajuda a fer el dia a dia una mica millor. Coaching amb Carles Ventura, a DX Tendències.